Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i somríe-le a la vida. Aquest divendres el barri Font de la Mina de Martorell va encetar les seves festes amb una jornada plena d'esport i cultura. La tarda va arrencar amb el 6è torneig de futbol, la Mina Champions League, celebrat a la pista dels Convents. El torneig, obert a veïns i familiars, va oferir una tarda de competició i germanor en la que la participació i la diversió eren més importants que guanyar. La jornada va culminar a la nit amb l'obra de teatre Històries de vida, de We Color Music, que va tenir lloc a la plaça Font de la Mina. L'espectacle, titulat Les històries de l'avi Josep, va captivar el públic amb relats basats en fets reals sorgits de les converses entre l'avi Josep i la seva neta, la Mar. Les vivències de l'avi, les històries compartides i les reflexions nascudes del diàleg entre generacions van convidar els espectadors a viatjar a través dels records i sentiments. El primer dia de festa va demostrar un cop més la força de la convivència i la importància de mantenir viva la memòria col·lectiva. El segon dia de festa arriba carregat d'activitats per a tots els públics: xocolata de melindros, tast de vins, taller de circ, el tradicional bingo i un sopar a la fresca per acomiadar la jornada.